El grup parlamentari del Partit Popular farà una esmena als pressupostos de la Generalitat perquè incloguin la partida per reformar la carretera C-59 a l'alçada de Can Valls, a Caldes de Montbui, i perquè l'obra es pugui executar al llarg de 2025. Així ho ha explicat aquest divendres al matí el diputat popular Pau Ferrer, des del mateix encreuament de la via amb el barri de Can Valls, on ha estat acompanyat pel regidor de Caldes, Javier Suárez. El Partit Popular de Catalunya, com dic, és al costat de la gent i és per això que a través del Parlament de Catalunya doncs impulsarem les mesures necessàries perquè aquesta obra i el BRCAT que ja estava pressupostat l'any 2024 doncs sigui realitat aquest 2025. I és per això que farem una esmena en els pressupostos de la Generalitat de Catalunya on demanem l'execució immediata d'aquesta via tan i tan necessària pels veïns de Caldes, de Montbui i concretament de l'urbanització de Can Valls. El projecte de millora de la C-59 en aquest punt, de fet, està en tràmit administratiu. A finals de juny es va presentar públicament en un acte a la sala de plens, coincidint amb l'inici de l'exposició pública. Després dels 3 mesos en què la ciutadania ha pogut presentar les al·legacions, ara s'estan resolent. L'obra preveu la construcció de 2 noves rotondes, una a l'alçada de Can Valls i l'altra a l'entrada sud de Caldes, també d'un carril bus i d'un altre carril per bicicletes, que unirà Caldes i Palau-Solità. A nosaltres el projecte ens sembla adequat, i és que el projecte no ens ha de semblar adequat a nosaltres, els ha de semblar adequat als veïns de la urbanització de Can Valls i de Caldes de Montbui. Els 5 partits polítics que formen l'Ajuntament de Caldes van signar fa unes setmanes un manifest unitari en el que reclamen al govern el seu compromís amb aquesta obra. Les reivindicacions del PP amb la C-59 se centren, segons Ferrer, en el tram de Caldes. A la roda de premsa, la formació s'ha reivindicat com el principal partit de l'oposició al Parlament amb 15 diputats i com l'alternativa a un govern d'esquerres.